El regionalisme dividit s'ha quedat sense representació al Parlament. Josep Melià i el seu partit Convergència per les Illes. Molt bé, pares. I Jaume Font, en la Lliga Regionalista, també es queden sense representació al Consell de Mallorca. Molt bé, Palos. Ja és una galleta. Així, ja està. Jaume Font, ninguna de les dues formacions regionalistes té representació. Com representa que mos han de prendre això? A mi me la pela, eh? Que jo no volia guanyar els 22M. Jo me present per les generals i per 2015, eh? Melià, te trobes bé? Bé, tenc un petit problema de morenes. He perdut les eleccions, a part d'això. No, ho dic perquè... T'han desaparegut les cames! No, estic desapareixent! Si que eres tan nacionalista... I tu, Jaume, te trobes bé? Jo sí, per què? Perquè t'han desaparegut les cames! I tu t'has desaparegut un braç! Ai, Font, si haguéssim anat junts, ara tindrien representació. Per què no mos casam? Melià, això sí que no, eh? Jo m'estim molt la meva dona. M'ha desaparegut també el braç! Que no, que farem un matrimoni de convergència, vull dir, de conveniència. Melià, me tens fins a la patata, Estic desapareixent del tot! No, això és momentani. El regionalisme tornarà, i ben aviat, Per què no anem a acampar? Per què més que acampar? Estem escampant la boira! Tornarem!